que els mestres substituts s'incorporin als centres escolars el dia 1 de setembre. És el que han reclamat la cinquantena de persones que aquest dimecres a la tarda s'han concentrat a Tortosa per protestar contra ensenyament. Fins ara els nomenaments no es feien fins al primer dia de curs i enguany s'ha aconseguit que es facin el 8 de setembre. Tot i així, des de la Junta de Personal Docent de Terres de l'Ebre volen que els substituts comencin a treballar el primer dia de setembre. Enguany ha fet el gran anunci que els enviarà el dia 8. Per tant, és un petit avenç de la lluita i un petit avenç de la comunitat educativa, però no és suficient. Hem d'aconseguir que totes les plantilles de personal estiguin disponibles a les escoles el dia 1. És imprescindible la coordinació, la preparació del curs, etc. I això vol dir que tothom ha d'estar el dia 1 per poder començar en condicions el dia 12 quan venen els alumnes. Els sindicats també critiquen que els substituts, quan un mestre es posa malalt, no arribin a les escoles fins a 10 dies després de la baixa. Dues qüestions que creuen que el departament ha de solucionar de forma urgent i que s'uneixen a altres retallades que afecten a l'educació pública. Allà on se retalla, allà on s'escatima, allà on els governs no fan la funció de donar suport i de destinar tots els recursos necessaris a l'educació pública, acaba sent un fracàs que es revertix en una societat més desigual i profundament més injusta. La Junta de Personal es reunirà aquest dijous amb els serveis territorials d'ensenyament a les Terres de l'Ebre per conèixer les xifres del curs escolar, unes dades que lamenten que el departament ja hagi anunciat als mitjans de comunicació abans que ells.